Creieu que ens hi avindrem? No és obligació d'Anglaterra defensar les llibertats de Catalunya. Condemneu a morir una nació. Els pobles neixen i moren per avatars de la història. Ens permeteu que sigui una república lliure, amb una entitat pròpia dintre la comunitat de nacions. Somieu. Com a mínim, exigiu al rei Felip que respecti les nostres constitucions i llibertats. El meu govern és inflexible en aquesta qüestió i no puc oposar-me. Vos ens abandoneu i el vostre germà destruirà Barcelona. Nosaltres prenem partit des dels ideals, des de l'èpica, però no des de la posició política. El que es trobaran és amb rigor històric, bàsicament. Es trobaran amb la possibilitat de veure realment què va passar, per què va passar, coses que moltes que jo no sabia, per exemple, el que deien del paper d'Anglaterra, de com va revolucionar tot i com ens va manipular perquè ens fiquéssim en contra de Felip V, perquè ell sol ja s'ho va buscar bastant. I el que es trobaran és això, és veure la Catalunya plural, que avui en dia tant es defensa. Tots tenen una visió diferent, però quan t'estan atacant, quan t'estan cremant la casa i quan t'estan matant els fills, arriba un punt que dius la teva opinió és una cosa i la supervivència és una altra. Varen plantar cara! Després d'atacs tota la nit, les forces del nostre enemic només havien conquerit mig Baluard fent barricada. Perquè els fusters de la ciutat van resistir. Tots els personatges, cada un des de la seva opinió, des del retret o des de l'esperança, des del desig, recorden una mica què els ha portat fins aquí, com han passat de ser gent humil, gent normal, gent del poble, i s'han trobat preparant defenses i preparant armes amb dones i nens per haver d'anar a la lluita. Finalment, són les descàrregues contra la muralla, són les bombes i ja saben que han d'anar a la lluita i és el moment de morir o vèncer. Ens vam salvar fort i salvar.